Crec que la felicitat, en el meu cas, és viure amb calma, amb serenor. I perquè això passi, és viure amb coherència. I per viure amb coherència has d'acceptar coses. I a vegades ens costa acceptar coses perquè tenim molts judicis de valor de si una cosa és positiva o negativa, però crec que la felicitat és quan hi ha coherència dins teu amb el que fas, amb el que penses i no et jutges, no? Arribes a aquesta serenor. I crec que avui en dia viure amb coherència és superdifícil. Molt difícil viure amb coherència. Tenim molta informació de moltes coses que fa que tinguis molt soroll i és que crec que viure amb coherència és contradictori, perquè t'he dit, per mi la tranquil·litat seria viure amb coherència acceptant que som incoherents. Saps què et vull dir? Perquè viure 100% amb coherència amb els teus ideals és impossible, però acceptar això doncs també és coherència, saps? És complicat, perquè crec que som tots incoherents, però acceptar-ho potser ja fa que sigui coherent. Complicat, però més o menys, sí.